El PSC de Tortosa ha presentat el seu programa electoral per les municipals amb més d'una vintena de propostes, entre les quals hi ha una ambiciosa reforma de l'Eixample, prenent de punt de partida la recuperació dels terrenys de la Renfe i fent més carrers de vianants per tal de potenciar el comerç. Els socialistes també posen el focus en l'ocupació a partir de nous estudis superiors i l'atracció d'indústries relacionades amb la nova energia verda. És bàsic que econòmicament la ciutat creixi i creixi a base de, en principi, importantíssim portar indústria a la ciutat. Hem de tindre una força industrial que no tenim. La despoblació industrial ha sigut molt gran. Tothom sabem que la crisi econòmica ha portat deslocalitzacions de grans indústries, però els governs actuals no han estat capaços d'atraure la indústria que Tortosa necessita per tindre uns sous solvents i perquè la gent tingui feina a Tortosa. La construcció del tercer pont entre Remolins i Jesús, una nova piscina d'estiu o reclamar l'autovia A7 i un nou hospital són altres de les propostes dels socialistes. Enric Roig es presenta com l'únic alcalde capaç de generar consens a banda i banda de l'espectre polític, per això no vol descartar cap pacte. Nosaltres pensem que Tortosa necessita de grans acords en totes les forces i deixar-nos, com han fet Convergència i com han fet els republicans, de tacticismes partidistes que han fet que Tortosa no avanci el que tenia que avançar. Per tant, nosaltres línia roja és cap. Crec que són ells qui han posat línies roges i ho han dit uns quantes vegades dient que amb els del 155 ni parlar-ne. Nosaltres no en posem cap. Però nosaltres anem a guanyar aquestes eleccions. Els socialistes també han presentat el seu programa per als 5 pobles de Tortosa, on destaca la proposta de construir una nova escola al Regués o l'impuls de la Via Verda per Vinallop.